agrair la iniciativa de Global Òmnium en esta proposta que al final el que és una sinergia on se aúna la iniciativa privada, les ONGs i les administracions públiques en benefici de totes i tots. Així és que donar-los l'enhorabona i les gràcies per al final tindre aquesta iniciativa que afavorix el sosteniment del nostre planeta i afavorix també a les famílies més necessitades de Paiporta. Gente pues vulnerable, gente que le hace falta pues que le ayudemos, y desde luego es una iniciativa que nosotros le agradecemos muchísimo como Cruz Roja.